Estamos aquí a las puertas del Teatro Liceo, esperando que se estrene la última película de Ventura Pons, Barcelona, un mapa. Entramos a ver qué tal. A ver si esta gente nos deja entrar. Pasamos, ¿no? Vale. Ya estamos dentro, vamos a ver quién aparece ahora. Artistas, actores y muchas caras conocidas se han dado cita en el estreno de la última película de Ventura Pons, una obra basada en el libro de Lluïsa Cunillé. Periodistas, cámaras, actores, tanto rollo para ver un mapa de Barcelona. I què se sent d'estar disfressat de dona? Bé, un actor està acostumat a disfressar-se de moltíssimes coses. De tota manera, no s'ha de fer massa cas d'aquesta imatge del cartell. El cartell és una imatge molt atractiva, no vol dir que jo interpreti un personatge disfressat de dona. En un moment determinat de la pel·lícula, aquest personatge sent la necessitat d'amagar-se, de canviar, però no és el tema central de la pel·lícula. És tan caòtica com el text que ens ha passat, com el resum de la pel·lícula. És tan caòtica la pel·lícula? No, la pel·lícula no té res de caòtica, és una pel·lícula terriblement racional i que va a dintre dels personatges, però a dintre a fons, no? No és una pel·lícula complaent, és una pel·lícula sobre uns personatges que estan al límit i que no són capaços d'acceptar la seva veritat, la veritat els hi fa por. El Pou, clar, és un físic, podríem dir molt mascle, i vestit de dona és com, et quedes com, que és molt bèstia la imatge, molt. Sigui breu, però ja tallareu vosaltres. I tothom ens està dient una mica el mateix. Hi ha alguna crítica? A veure, la crítica que hi podria haver, si tu vols, estem acostumats a veure cinema amb uns canvis molt ràpids de plano, amb les històries són molt curtes i passen de seguida amunt i avall. Aquí potser, a vegades, fins que no entres en el joc de que tot passa dins de la mateixa casa, del mateix edifici, i que tot és un espai molt intimista, doncs trobes a faltar una mica aquesta rapidesa que de cop i volta ens ha vingut donada per aquesta cultura cinematográfica anglosaxona. Hemos visto la película y mucho no nos hemos enterado, pero después de ver Barcelona, un mapa, como mínimo nos ubicamos en la ciudad.